Hola, sóc el Booktuber, i avui us porto un vídeo TBR, que pel que no coneixeu el terme és To Be Read en anglès, o en català seria Per ser llegit, on explico quins llibres tinc pendents per llegir, en aquest cas per la The Reading Rush, que és l'antiga Booktubathon, que suposo que si sou seguidors d'aquest canal ja hauríeu de conèixer-la, i si no, podeu anar a baix, subscriure-us, donar like a aquest vídeo si us agrada ara mateix o al final del vídeo, i mirar els vídeos de la Booktubathon i de The Reading Rush dels altres anys. En aquest vídeo us explicaré els diversos reptes que s'han de fer aquest any per la The Reading Rush. Després us diré quins llibres utilitzaré o tinc intenció de llegir per completar aquests reptes. 1. Llegeix un llibre que tingui el color de la teva pedra de naixement a la portada. La pedra de naixement, o Birthstone, és una cosa que jo no coneixia fins que vaig veure el vídeo de The Reading Rush. Aquesta és la foto que van posar al vídeo de The Reading Rush, i precisament cada mes hi ha una pedra diferent, un color d'aquests, el del vostre aniversari. 2. Llegeix un llibre que comenci per The al La. En aquest cas, oficialment és que comenci per The, però The en anglès és l'article el La, per tant, en català, si el llegiu en català o en castellà, que sigui el La. 3. Llegeix un llibre que inspiri una pel·lícula que ja has vist. Sí que és veritat que molts lectors normalment llegim primer el llibre i després ens mirem la pel·li, però, per exemple, jo rellegiré un llibre. 4. Llegeix el primer llibre que hagis tocat. No a la teva vida, òbviament, però en aquest cas, jo què sé, vas a la llibreria, toques un llibre i, doncs aquest me'l llegeixo. Trieu un petit per tocar-lo. 5. Llegeix un llibre totalment a fora de casa teva. Jo què sé, baixeu al carrer i llegiu allà, o al cotxe, o aneu a un bar i us passeu tota la tarda llegint, o qualsevol cosa que se us acudeixi. 6. Llegeix un llibre d'un gènere que sempre has volgut llegir més. Per exemple, si no llegiu sovint poesia, doncs ara és el moment d'agafar un llibre de poesia i llegir-vos-el. 7. Llegeix un llibre que passi fora del continent on vius. Pot ser per un altre continent, òbviament, o pel mig del mar, o per tot el món, o per on vulguis, mentre sigui fora del continent on vius. Ara passem a l'apartat de To Be Read, per ser llegit, els llibres que tinc jo per ser llegit. Aquest any, per sort, no hem fet el repte de llegir 7 llibres, perquè llavors sí que era complicat, perquè no tenies temps, i jo aquest any tampoc tindré temps, però aquests són els 4 llibres que m'he agafat jo per complir aquests reptes, i ara us els explicaré. El primer repte que us he dit, que és el de la Birthstone. En el meu cas, el desembre és aquest color blau així... no sabria... cian crec que és aquest, una cosa així. Si no és aquest, doncs jo ja l'he triat, així que ho sento molt, The Reading Rush, però ja no em faràs canviar. I aquest llibre encara el tinc pendent, és la segona o tercera part, no m'ha quedat clar encara, de la col·lecció de Simon vs. The Homo Sapiens Agenda o Love, Simon, que és la seva altra versió, la versió post-pel·lícula, que encara no me l'he llegit, el tinc pendent, ja el tinc en anglès i me'l llegiré de Reading Rush d'aquest any. Per al segon repte he triat un llibre, el segon repte era el del The, o el o la. En el meu cas és en anglès, per tant ha de començar per The, i jo he agafat aquest llibre, i em direu, Lluc, no comença per The. Ja, però és que, com podeu comprendre, tinc pocs llibres que comencin per The. Aquí, el meu prestatge, i m'he pres una llicència, i com que els llibres de Harry Potter podem dir que Harry Potter és per dir-ho així, la saga, doncs Harry Potter i, que és com comencen, Harry Potter and, en aquest cas, ja que és en anglès, Harry Potter and seria la part de la saga. Per tant, el títol del llibre poso com si comencés a partir de and. Llavors comença per The
Pel tercer repte, el d'un llibre que inspirés una pel·lícula que ja has vist, jo he agafat, com no, Con Amor Simon, que el tinc en castellà, tot i que en anglès també me'l voldria llegir, l'únic que no el tinc en anglès, per tant me'l llegiré en castellà. Uau, quines lògiques, Lluc. Me'l rellegiré per tercera vegada, crec, aquest any, i és el meu comodín de The Reading Rush. L'any passat també el vaig utilitzar, crec que era per la portada, que volien portada vermella, i vaig dir, doncs, toma, portada vermella, i sempre l'utilitzo als reptes aquests ara, perquè em sembla genial i crec que s'està convertint en una tradició, qualsevol excusa és vàlida. A part, pel repte 4, també he utilitzat aquest llibre perquè, tal com estava mirant el vídeo de Your Reading Rush, just m'he aixecat a agafar el llibre quan han dit el repte 3 i ha sigut el primer que he tocat per triar els llibres aquests, llavors ja, com que ja l'havia tocat, he dit, bueno, doncs ja compleix el repte 4. El repte 5, que és el de llegir un llibre fora de casa teva, he triat aquest, d'aquí, que ja sé que és per nens petits, però és que jo el tenia quan era petit, que es diu Anem de colònies, i, bueno, doncs, bàsicament són petits poemes i cançons i coses d'aquestes per anar de colònies, que si te les llegeixes mentre estàs anant de colònies a l'autocar, segurament et mereixes, vomites i s'acaben les teves colònies. Però, si te llegeixes a casa, com jo feia, jo quan era petit, abans d'anar a colònies, la nit abans em posava a llegir això i em feia molta il·lusió i em posava supercontent, més del que ja estava per anar a colònies. Pel següent repte, també he utilitzat aquest llibre perquè diu que és el repte de llegir un llibre d'un gènere que normalment no llegeixes, i com que són petits poemes i tal, la poesia sempre se'm resisteix bastant. Excepte aquest poema que és aquest llibre que és poemes de nens. Llavors, com que se'm resisteix bastant i voldria llegir més, doncs aprofito i llegeixo aquest i val per 2. Pel setè repte he tornat a escollir Leah on the Offbeat, ho he dit bé, m'ha costat com uns quants intents. L'he triat perquè passa Amèrica i com que passa Amèrica, doncs jo content per poder omplir el setè repte. I per això aquests són els 4 llibres que tinc pendents de llegir, que tinc per ser llegits, que tinc to be read, que tinc... Bé, ja paro, ja paro. Digueu-me vosaltres si també esteu tan engrescats com jo amb la The Reading Rush d'aquest any, perquè com que tampoc podrem viatjar molt, doncs és el moment per aprofitar i llegir-se llibres que teníem pendents, que volíem llegir i que no trobàvem el moment, doncs ara és el moment, el Reading Rush, ara d'aquí un mes, ara d'aquí un mes. Perquè recordem, us deixo aquí la data ara mateix, mira, del 20 de juliol al 26 de juliol, o sigui, d'aquí un mes s'acaba. D'aquí un mes just s'haurà acabat ja la Reading Rush, per tant d'aquí un mes ja espero haver acabat aquests 4 llibres i estar supercontent. No us faré un vídeo just després de la Reading Rush, sinó alguns dies després, potser més d'una setmana, però ja ens veurem. Digueu-me, deixeu-me aquí els comentaris, per cert, si esteu engrescats amb la Reading Rush, amb The Reading Rush d'aquest any. Deixeu aquí els comentaris, expliqueu-me quins llibres teniu vosaltres pendents per llegir i qualsevol cosa que em vulgueu explicar, doncs també me la podeu deixar als comentaris. Recordeu de donar-li like si us ha agradat el vídeo i subscriviu-vos si no esteu ja subscrits, vale? Vinga, ens veiem en un proper vídeo. Adéu!